La vila no havia mort el mateix dia per a tots els vilatans. Cadascú la sentí morir en un moment diferent al llarg dels anys de malesa i potser fou l'adeu de la Júlia el que va marcar aquest punt per al vell Nelson. Mai no s'havia trencat el fil misteriós que l'unia a la dona. Enmig dels tràngols més durs, era ella qui realment l'havia sostingut, fins i tot sense dir-li res, com el dia que ell va desembarcar del llaüt miravetà després de la bogeria de la mort de la filla i va trobar a la Júlia al moll. Els seus sentiments van cristal·litzar aleshores. Hagué de fugir, però sense mirar-la, per poder contenir la força que l'empenyia a abraçar-la i sentir que cada partícula del seu cos i de la seva ànima es fonia amb les d'ella. Aquella saó, pressentida per la seva dona abans que ell mateix en tingués consciència, l'amarà de cap a peus sense remei. Va durar sempre. En tenia prou d'entreveure-la pel carrer per sentir-se trasbalsat. Ara la Júlia se n'anava. Desapareixia de la vila desfeta amb el moll ple de vaixells morts i ell intuïa que no la tornaria a veure.